La Galeria de Metges Catalans és un projecte que s'emmarca en les activitats culturals que es fan aquí al Col·legi de Metges de Barcelona relacionades amb la història de Catalunya, amb la història de la medicina a Catalunya. I té com a finalitat primordial fer un homenatge als metges catalans del passat més llunyà i d'un passat més recent que han fet contribucions importants al coneixement de la medicina i a l'activitat professional dels metges. I és un projecte obert, de manera que d'una manera continuada s'hi puguin anar incorporant més casos, més personatges, i també fins i tot dona l'oportunitat de rectificar o d'ampliar els continguts que hi han aparegut. I aquests 50 personatges els hem escollit aplicant els següents criteris. Que hi hagi metges i metgesses, que n'hi hagin de molt antics i de molt recents, i que n'hi hagin de metges que van destacar per les seves contribucions científiques o acadèmiques i metges que van destacar per la seva dedicació als malalts i per la seva capacitat de ser mestres dels altres metges. Per tant, ens sembla que és un conjunt molt equilibrat que manifesta d'una manera molt clara com ha estat i com és, per tant, la medicina en aquest país. És un projecte en el que hi hem participat metges i altres persones de la casa. I els redactors de les biografies han estat el senyor Alfons Zarzoso, que és el conservador del Museu d'Història de la Medicina. També hi ha participat el doctor Carles Gervàs, que és el president de la Societat Catalana d'Història de la Medicina, el doctor Ramis, que és el president de la secció de jubilats d'aquest col·legi, el doctor Lluís Guerrero, que fins ara era el president de la delegació comarcal del Bages, i jo mateix. I per la propera tongada de 50 casos ja tenim una llista de nous col·laboradors que també s'han prestat a participar en aquest projecte.